Des de avui dijous 6 d'agost, l'Ajuntament de Moixent, a través de la Regidoria del Desenvolupament Local, ha posat en marxa el programa Accions d'Orientació Professional per a l'Ocupació i Assistència per a Autoocupació. Amb aquest programa s'atendrà aturats de les poblacions de Moixent, Vallada, Montesa i Font de la Figuera, amb especial atenció a les dones, als joves menors de 25 anys, majors de 45 i immigrants. L'objectiu és que el 25% dels usuaris aconseguisquen treball durant l'any 2009-2010. La duració del projecte serà de 7 mesos i té un pressupost de 26.815 euros, subvencionats pel Servef, i es contractarà a un tècnic i un administratiu, creant dos nous llocs de treball en el municipi. Tots aquests programes donen els seus fruits. L'Ajuntament de Moixent ha contractat a 47 treballadors aturats per a la realització de diverses actuacions en el casc urbà: neteja, adequació de jardins i passejos per als vianants. També s'adequaran paratges del municipi com la Solana, el Bosquet o la Bastida de les Alcuses. I per últim, també hem de comentar les noves infraestructures que es desenvoluparan en el poliesportiu municipal de Moixent. La primera obra és la construcció d'una pista d'atletisme amb un pressupost de més de 571.000 euros i un termini d'execució de 3 mesos. Altres actuacions són ampliació de la coberta de la pista esportiva, col·locació de barana metàl·lica en tot el perímetre, camí per a vianant, pavimentació de l'entorn del frontó, pista de pàdel, caseta per a bar i taquilles i element de contenció de pilotes de frontó.